Canovelles, província de Barcelona, comarca Vallès Oriental, població 16.829 habitants. Destacat, d'origen medieval, el planer municipi de Canovelles ha trobat el seu passat en espectaculars monuments funeraris a la cultura megalítica, com l'estàtua menhir del jaciment de Ca l'Estrada, exposada al Museu de Granollers. El seu paisatge, amb lleugeres ondulacions i un entorn que respon a les característiques pròpies del Vallès, ofereix gran quantitat de rutes per als amants del senderisme i la bicicleta. El mercat dels diumenges, molt valorat pels visitants, conserva encara l'activitat que fa segles van convertir la població en referent comercial. Festa Major, última setmana de juliol. Té l'Associació de Sords de Canovelles, fundada el 2011.